El dijous 25 de maig a la tarda celebrarem els 100 anys d'Història de Metges de Catalunya, amb un gran acte al Palau de la Música Catalana de Barcelona. L'esdeveniment comptarà amb els responsables de les principals institucions sanitàries catalanes, les primeres autoritats polítiques, així com amb diferents parlaments, debats i l'actuació musical de Gospel Vallès. Tots els afiliats i afiliades al sindicat hi esteu convidats i teniu temps fins al 30 d'abril per inscriure-vos a la web centenari.metgesdecatalunya.cat. Us hi esperem!